són els nostres drets. Diem no a la utilització del sistema democràtic per la pràctica del govern antidemocràtic. Sense els drets socials a l'habitatge, a la salut o l'educació, les nostres necessitats restarien sense cobertura. És per això que moltes generacions de ciutadans i ciutadanes hem vingut lluitant des de moviments socials, obrer, veïnal, entre molts altres, per anar arrencant molt lentament una petita part del seu poder a les successives oligarquies econòmiques i financeres. Aquesta part de poder conquerit pel poble, certament encara petita, hem convingut a anomenar-la democràcia. La democràcia no constitueix només a votar cada 4 anys, no en tenim prou. Arreu del món, el dret de vot ha estat assolit com a conquesta de les lluites obreres feministes i dels diversos pobles sotmesos a l'apartheid. En aquestes lluites, moltes generacions de persones compromeses amb la gent, amb els pobles, van perdre i arriscar la seva pròpia vida. El dret del vot és per a nosaltres, doncs, un bé molt preuat, però no en tenim prou. La legitimitat d'unes urnes no pot constituir cap xec en blanc que per als representants parlamentaris de les grans oligarquies econòmiques i financeres, després d'un exercici colossal de manipulació social de masses, esborrin d'una tancada tots els drets socials pels quals els nostres pares, avis i besavis van donar vides senceres de compromís i de lluita. No han estat conquerides gratuïtament. Moltes generacions, moltes dones i homes hem vingut aportant el nostre treball i esforç per tal de veure satisfetes les nostres necessitats més punyents, mitjançant un reduït conjunt de drets que no permetrem ara que ens prenguin amb total impunitat, pretesa legitimitat democràtica i com qui no vol la cosa. Ho diem ben clar i ben alt. La legitimitat de les urnes té els seus límits, es renova cada dia. Avui i aquí estem persones que ens reunim per compartir la nostra indignació i per denunciar de manera en què els poders fàctics, econòmics i financers instrumentalitzen el sistema democràtic en propi benefici, corrompent la política per tal de destruir els drets conquerits que són constituïts de l'essència de la democràcia. Les prestacions socials públiques garanteixen la satisfacció de les necessitats, la salut, educació, habitatge, transport, que són universals perquè són humanes i són la més minsa garantia d'igualtat en una societat aclaparadorament desigual. És per això que són públiques i han restat fins al moment excloses, de vegades només de manera parcial, de la possibilitat de fer-hi negoci. No volem menys drets, sinó més. No volem més mercat, sinó menys. I som conscients que aquesta crisi, com totes les crisis que regularment hem de patir els pobles, forma part d'un sistema que no serveix a les persones, sinó als grans interessos, que retroalimenta les seves èlits econòmico-financeres en un procés d'acumulació continuada de poder a través de l'acumulació de diners, on la venda dels nostres drets al mercat és un recurs més per garantir la continuïtat en els processos d'acumulació. La crisi no és el motiu de les retallades, sinó només una justificació barroera. Volem fer negoci amb els drets de les persones. Volen fer recaure els costos de la crisi sobre les grans majories, protegint els interessos privats de les mateixes poderosíssimes minories. Des dels governs, a través dels mitjans de comunicació massius, ens repeteixen cada dia que són restriccions pressupostàries inevitables i que el sentit de les retallades és protegir l'estat del benestar, que són ara necessàries per garantir la sostenibilitat dels serveis públics. Això no és cert, no és cert.
com ho demostra la supressió simultània de l'impost de successions. Afecta menys de l'1% de la població més rica que hereta 1.200.000 euros. Com també ho demostra la reclamació de rebaixes fiscals per a les rendes del capital o les propostes de reducció de l'IRPF als que cobren més de 120.000 euros o la tolerància palesa del frau fiscal, paradisos inclosos. Estem davant d'un canvi de model clarament identificable als pressupostos de la Generalitat de Catalunya, al projecte de la Llei de Mesures Fiscals i Financeres i a la Llei Òmnibus, que pretén modificar d'una tancada i sense debat parlamentari 100 lleis anteriors que afecten a matèries cabdals com l'urbanisme, el dret a l'habitatge o la protecció al medi ambient. Es tracta d'un canvi de model afavoridor dels grans negocis, d'especulació urbanística, de la privatització de la cobertura sanitària o la restricció d'accés als ajuts socials per part dels col·lectius més vulnerables. Aquest model no és nou ni original, és el neoliberalisme, profundament antidemocràtic, que propugna ara una sortida de la crisi en la que se salvi qui es pugui. Un model de serveis públics precaris per a les grans majories i serveis privats de qualitat per als que s'ho puguen permetre. Un model on el grau de satisfacció de les necessitats de les persones depèn del volum de la seva butxaca. Des de la Plataforma Ciutadana de la Defensa dels Drets Públics i l'Acampada a Tarragona, manifestem la nostra més ferma indignació enfront la voluntat de qualsevol govern que pretengui desmantelar el model de benestar. Entenem que la ciutadania no pot romandre passiva davant d'aquesta ofensiva legal. En concret, a Catalunya, a través de la llei de pressupostos, la llei Òmnibus, la llei de mesures fiscals financeres i, en definitiva, amb un